Molt bé, moltes gràcies. Bon dia a tothom. Merci per atendre aquesta xerrada. Intentarem ser breu, ser concisos i anar directe al gra. I ja que el Gustau ha fet la part més tècnica, més teòrica, doncs jo faré la part més pràctica per més o menys ensenyar que això que és de la intel·ligència artificial i la teledetecció pot portar resultats que poden ser pràctics i dins del món empresarial poden donar resultats que són prou interessants. Simplement aquí un parell de transparències per dir que som molt grans, molt bons, potencialment interessants per fer una bona carrera professional i simplement veure que la curva de creixement és exponencial, entre altres factors, la intel·ligència artificial i l'observatori de la Terra està contribuint, no tant com es podíem preveure, però estem creixent i aquesta activitat també de la intel·ligència artificial també està creixent. Estem a diferents llocs del món, tot el que toca GMB a nivell de holding, és a dir, GMB toca totes les fases del cicle de vida del satèl·lit menys la manufactura i potencialment GMB és coneguda per al desenvolupament i gestió de ground segment. Dins de tota aquesta amalgama de capacitats i activitats que fem a GMB, una d'elles és el processament de dades. No només de dades d'observació de la Terra, sinó també de dades de navegació i de dades d'altres sensors que puguin estar embarcats en el satèl·lit. Dins d'aquestes dades tenim una divisió focalitzada a observació de la Terra i on utilitzem diferents tecnologies i diferents sensors. Utilitzem diferents tipus d'inputs més enllà que observació de la Terra, perquè bàsicament en aquest món observació de la Terra és una entrada, és una font de dades, però també complementa amb altres que puguem obtenir de models, de dades in situ, d'estacions meteo, etc. I tota aquesta cadena amb tecnologies i analítiques ens dona una sèrie de serveis de valor afegit que actualment ho apliquem en tot el que veieu aquí, tant agricultura, boscos, canvi climàtic, seguretat, gestió de l'aigua i gestió d'emergències. Comencem en diferents blocs, és a dir, ara anem a la part marítima i a la part marítima com la intel·ligència artificial pot ser útil en aquest camp. Fa temps que vam desenvolupar un sistema de monitorització del mar, focalitzat principalment a vaixells, i ara ho hem extès a plàstics i a petroli, i una capacitat que li hem afegit és el tema de la intel·ligència artificial. Això és com ho deia el Gustau, és una caixa negra que posem dades, entrenem i tenim un resultat. Què ens ha passat? Doncs quan hem començat a posar dades i hem fet una sèrie de models hem obtingut uns resultats que potser a l'inici no ens esperàvem. El per què? Doncs suposo que és per el tipus de dades que hem agafat, el tipus de blanc que estem buscant, que és un patró, diguéssim, bastant morfològicament simètric, sota un fons bastant estable, i també pel fet d'elegir bé les fonts de dades que utilitzem per entrenar. Una cosa que potser no s'ha comentat prou és que la intel·ligència artificial és útil si hi ha dades. Dades però ben catalogades, en el sentit que en una imatge satèl·lit és molt important saber que el que estem veient, algun conjunt de píxels, correspon a un element o a un altre. Fer aquesta feina és molt complexa, pot implicar molta feina de manual, en el sentit de fotointerpretació, però és fonamental per fet que el model d'intel·ligència artificial entreni bé i doni uns serveis adequats, si no l'error es propaga. I una cosa que té la intel·ligència artificial és que errors en les dades d'entrada es propaguen a la sortida. Exemples que us mostraré aquí són, això és una imatge de Sentinel-1, radar, una zona qualsevol de la costa del món, on aquí els vaixells es segmenten. No es detecten, sinó que es segmenten. És a dir, la intel·ligència artificial et dona com a resultat aquesta capa groga, que és bàsicament l'àrea que ocupa el vaixell dins del mar. I com veieu, les estadístiques, les mètriques, són molt bones i superen el que actualment està publicat en l'estat de l'art. A partir d'aquí què podem fer? Doncs podem fer-ho més complexa. Podem agafar les dimensions, podem agafar la tipologia, fer una categorització dels vaixells i a partir d'aquí, amb altres dades, trobar tipus de comportament i tipus o predir quin tipus de comportament o escenari podríem trobar.
S'ha comparat amb altres elements, amb altres sistemes, bàsicament per validar. I aquí, com podeu veure, la intel·ligència artificial és capaç de detectar perfectament el que és el vaixell i no estar confosos per problemes de, diguéssim, saturació que a vegades el sistema SAR ens dona. També hem fet proves de falsos positius, és a dir, en una zona on no hi ha vaixells però hi ha molts artefactes marins, veiem que la intel·ligència artificial és robusta i no detecta res que no sigui un vaixell. S'han fet proves en zones molt concorregudes, per exemple, això és l'estret de Malacca, que això és Malàisia, és una de les zones més concorregudes perquè això és el camí que va cap al port de Singapur, i també el ràtio de probabilitat va ser molt alt, amb unes falses alarmes molt baixes. I altres mètriques que s'han anat obtenint, tot això són mètriques que utilitzen les agències de control marítim per saber si el sistema de detecció és bo o no és bo, i totes les proves que s'han fet actualment estan sent positives. Tot això ens ha portat a tenir actualment un projecte amb l'Agència Europea de Maritime Safety Agency, que està a Lisboa, per desenvolupar un nou sistema de detecció de vaixells i classificació que es basi en intel·ligència artificial i que potencialment es pugui integrar en el servei Copernicus que l'agència gestiona. També hem fet coses de categorització, però ara encara estem treballant amb tot això, és a dir, que estem utilitzant la intel·ligència artificial per la categorització. També hem adaptat el model per la part de detecció de petroli. És una modificació de la que hem vist abans de vaixells, on s'han posat coses de wavelets. Bàsicament s'ha fet una anàlisi multiescala per tal de preservar aquesta morfologia que té associada les taques de petroli dins d'imatges del SAR. Aquí tenim un exemple, això és una zona de Noruega, a la part nord d'Europa, i tot això que veieu en groc són taques de petroli que detecta el sistema de manera automàtica. És important dir de manera automàtica i també podríem dir de manera autònoma, és a dir, tot això ho treu al sistema sense que cap operador faci cap postprocessament o faci cap millora de la segmentació que estem obtenint directament de la intel·ligència artificial. Mètriques també molt bones, a la vora de 0,9 en l'Intersection Over Union, que és un valor molt per sobre del que actualment podem trobar en l'estat de l'art i gairebé sense falses alarmes. Tot el que detecta és bàsicament petroli, en una zona molt complexa, on tenim els fiords i tenim zones de baix vent, que dins un sistema SAR sempre aporta molta complexitat. Altres exemples d'això és el golf de Guinea. Aquesta part d'aquí és més o menys la part del delta del Níger. Zona molt complexa, hi ha molts pous de petroli, molta contaminació i aquí també molta capacitat per detectar on realment està el petroli i més o menys està una mica aïllat del que són les falses alarmes. Seguim endavant i tot això que hem fet pel domini radar també ho hem fet pel domini òptic. Aquí canvia el paradigma perquè tenim més canals d'informació, tenim 4 canals que podem treballar i més o menys el bloc del model és el mateix, el que passa que canvien les dades d'entrenament. I també s'han afegit una miqueta el que deia el Gustau, d'afegir certes, diguéssim, fórmules o certs limitants des d'un punt de vista morfològic, no físic, però sí morfològic, per tal de diferenciar falsos positius. I realment els resultats també són bastant bons, però aquesta part s'ha de desenvolupar més, no està tan avançada com en la part del SAR. També hem fet un projecte, vam començar un procés de recerca interna per veure si podíem detectar plàstics en superfície, bàsicament plàstics grans, no els microplàstics, i això ens va portar a fer un parell de projectes per l'Agència Espacial Europea i això ens ha portat a fer un altre projecte en Argentina. Bàsicament la idea és utilitzar les imatges de Sentinel en base a un model i a primer un model paramètric i després un model d'intel·ligència artificial per tal de detectar plàstic en el mar. Aquí el que fem no és detectar plàstic, sinó el que es detecta és la fracció de plàstic dins de cada píxel de Sentinel. I es fa per 3 tipus de plàstic. Cada color indica un tipus de plàstic i cada valor d'aquests té un valor quantificat d'un percentatge que indica el volum de plàstic que té
o que es detecta en cada píxel de Sentinel. S'han fet diferents proves a cegues on es posava plàstic en el mar i nosaltres ho detectàvem amb el satèl·lit i eren capaços de detectar-ho tal com es deia. Actualment el percentatge de plàstic que podem detectar per píxel està entre el 5 i el 30%, perquè eren les dades de les que disposàvem. Ara estem treballant per augmentar aquesta fracció de plàstic que són capaços de detectar a valors més alts. Ara deixem el tema del mar, passem al tema terra i coses que podem fer, coses que ja alguns han explicat, per exemple el tema de la detecció d'inundacions. GMB està en el servei d'emergències del Copernicus, són proveïdors en cas d'emergències, ara hem estat activats pel terratrèmol de Turquia i sempre estem fent mapes relacionats amb el pre i el post-event, bàsicament per la gestió de la presa de decisions. I en tota aquesta feina, que és molt manual, la intel·ligència artificial ens ajuda a alleugerir el volum o la càrrega de feina que tenen els nostres fotointerpretadors, per tal que la seva capacitat estigui focalitzada en allò que és realment interessant o el que és més complex d'estimar o on realment fa falta una capacitat de decisió humana. Per exemple, el tema d'inundacions, detectar inundacions o diguéssim l'àrea inundada és una cosa bastant mecànica que porta molta feina als operadors per tal de segmentar correctament la zona inundada. Doncs amb intel·ligència artificial el que fem és treure-li aquesta feina per tal que més o menys, no més o menys, sinó amb bastanta precisió, l'àrea inundada surt molt ben delineada. Exemples, per exemple, com el que hem vist abans dels que han ensenyat els de l'ESA, que era el tema de Human Settlements. Aquí també hem aplicat intel·ligència artificial per tal de poder segmentar correctament les zones habitades. Aquí tenim la imatge, diguéssim, més o menys de Google, no és la imatge de Sentinel, és una de molt alta resolució. Aquí tenim la màscara de referència per tal d'entrenar el model i aquí és el resultat que s'obté. Aquesta transparència mostra la importància que té tenir no només bones dades aquí, sinó també una bona segmentació, un bon ground truth. Això és el labeling, és a dir, ens interessa que de tot el que hi ha aquí saber què és edifici i què és no. Si això està ben fet, normalment el sistema d'intel·ligència artificial et donarà aquí un resultat prou bo. I el que comentava el Gustau, aquí el que importa és que, clar, això és Àfrica. Aquí tinc els carrers de terra, no estan asfaltats, tinc molta vegetació al voltant. Aquest model es pot passar a una zona, diguéssim, urbanitzada segons els cànons que estem acostumats en Europa, on està tot asfaltat, on hi ha edificis molt alts, etc. Potencialment sí, però s'hauria de tonejar. És a dir, la transferibilitat és possible, però és limitada en funció de les característiques de l'entorn. També, ràtios o mètriques que ens han sortit molt bones en tots els exemples que estem fent i tot això ho estem utilitzant pel servei d'emergències i també pel servei de seguretat de Copernicus, on també estem treballant. Altres exemples que hem fet, per exemple, això és una ciutat dels Estats Units i això és una ciutat d'Àfrica. Bàsicament, això és el resultat que obtenim amb Sentinel i bàsicament el que estem fent és el grau de presència d'edifici en cada píxel de Sentinel. I com podeu veure, els resultats que s'obtenen són molt bons. És a dir, tant en delineació com en manca de falsos positius i també en la capacitat aquesta de ser precisos en detectar el volum d'edifici per píxel. Això què ens porta? Doncs que si mirem aquestes dues petites, veurem que això ho podríem dir que són residencials i que aquests podrien ser no residencials. I aquí l'estratègia que hem seguit és aplicar operadors morfològics o restrictors morfològics per tal de diferenciar una capa respecte a l'altra. I aquí ja podem veure certes similituds en el que pot ser no residencial i el que pot ser residencial. En agricultura, un tema també, diríem que clàssic, és a dir, categoritzar cultius amb multiespectral. Clar, amb hiperespectral pot ser més evident perquè tenim més canals d'informació, però fer-ho amb multiespectral pot ser més complicat perquè només tenim 4. Si contem els 4 de Sentinel que estan a 10 metres de resolució. Això és un camp de Castella i Lleó, aquí en Espanya, on realment vam tenir molt bones dades de camp per tal de diferenciar els diferents camps i aquí totes les categories de camp que teníem.
i es va aconseguir un 95% de precisió en la categorització. Clar, direu, oh, que bé, que maco, això ja podem fer-ho a qualsevol lloc, perquè té un petit truc, que part d'aquesta àrea que vam utilitzar per analitzar formava part de les set de dades d'entrenament. Això fa que també obtinguem uns resultats més bons. Però sí que el set de dades d'entrenaments era molt petit i ho vam extendre a una àrea molt més gran per tal d'obtenir uns resultats, a veure si eren transferibles. I els resultats van ser prou interessants. Una altra cosa que també estem fent i que també han dit companys abans és la predicció de collita, que això, quan et mous dins el món de l'agricultura, és una cosa que es tracta molt. Estem treballant en diferents bodegues, entre elles Bodegas Torres, on una cosa que s'interessa és saber a futur quina quantitat de collita tindran, perquè això els ajuda a la gestió dels seus recursos, sobretot les persones que van a collir al camp, per tal de fer els grups de collita, etc. Amb les dades que tenen les bodegues, que són molt bones i extenses i amb moltes sèries temporals molt llargues, són capaços d'entrenar un model que, amb les dades de satèl·lit, també tirant molt temps enrere, potser entre 15 i 20 anys enrere, aquí estem parlant ja de sèries que també utilitzen Landsat, etc., però són capaços de predir a futur quina serà la quantitat o la collita que es pot obtenir. I els resultats estan sent molt bons i, per exemple, en diferents bodegues ja estem en diferents campanyes, ja portem uns quants anys, i aquest és un dels productes, aquest d'aquí, és un dels pocs productes, juntament amb el marítim, que s'està venent en plan llicència, és a dir, que estem obtenint negoci en part d'això, no només en base a projectes, sinó en base a una llicència privada que es paga i és un business to business. És a dir, el món d'agricultura i el món del marítim és el que de moment ens està donant aquesta sortida de negoci. Una altra cosa que també és molt important, el carbon stock. És a dir, ara hi ha tot un mercat alternatiu a la bolsa on diguéssim que els teus recursos naturals que tu tens per seqüestrar carboni es poden pagar molt bé i hi ha empreses que contaminen molt que ho paguen molt bé per tal de compensar les seves emissions. És un stock exchange, com una bossa, on els preus de CO2 o de CO2 tona equivalent es paga un preu que pot ser desorbitat. I aquí una cosa que estan fent certs països és intentar calcular el seu estoc en capacitat de seqüestració de carboni per tal de poder-ho oferir al mercat. I aquí estem entrant en aquest negoci i estem fent mapes d'això, de predicció de biomassa, predicció d'estoc de carboni i, com abans, estem treballant en models d'intel·ligència artificial que demanen moltes dades de camp perquè s'ha de tonejar molt bé. Aquí sí que és poc transferible perquè és tot molt local, tot depèn de la geografia, de les condicions ambientals, però bueno, són capaços de fer estoc de carboni i de categoritzar els boscos i en funció d'això són mapes que utilitzen certes agències per calcular quins recursos naturals poden tenir i què poden oferir en el mercat. Un altre domini que també estem treballant bastant és el de les línies elèctriques. Aquí una cosa que els interessa és saber l'alçada dels arbres, perquè quan tens la guia això és la línia de guarda dels conductors, és a dir, aquesta és la línia de conductors i són 10 quilòmetres cap aquí, 10 cap allà, i els interessa saber com està la vegetació per saber com han d'actuar. No només la vegetació, l'alçada, sinó el tipus de vegetació, perquè cada arbre creix diferent i poden actuar de manera quirúrgica en funció de com creix cada arbre i poden saber quan trigarà en tornar a créixer i poden fer un pla a bastants anys vista per saber com han d'actuar en el territori. Aquí el challenge era fer una estimació d'alçada de vegetació amb Sentinel-2 obtenint una resolució d'1 metre entre branca i conductor, és a dir, era com aplicar tècniques de superresolució. I aquí vam treballar moltes dades líder, vam entrar en models en dades líder, vam treballar en Sentinel-2, vam fer moltes proves i al final vam aconseguir obtenir uns resultats que estan sent molt interessants i ara estem en un projecte de l'AESA que ens pot donar peu a tenir una tercera línia de negoci fora del que seria entorn projecte entorn ESA, on realment estem oferint mapes de gestió de línia elèctrica per tal de donar suport a aquesta actuació a camp. I ja per finalitzar, tota una sèrie de projectes on la intel·ligència artificial l'estem utilitzant. En tots els 3 serveis Copernicus on estem actualment donant servei operacional a la Comissió Europea i a les Entrusted Entities, en cadascun d'ells tenim petits elements on realment estem utilitzant
productes operacionals basats en intel·ligència artificial. En tots els projectes del GDA, que és el Global Development Assistance de l'ESA, on treballem amb MIFIs, que són aquests International Financial Institutes, que realment estan donant projectes a països en desenvolupament. No sé per què s'ha tancat això. Però bueno, bàsicament ja està. Bàsicament ja estava acabant, i després tota aquesta línia d'aquí són els que diuen els IAPs de l'ESA, que són aquests projectes que comencen sent cofinanciats per agències nacionals, on realment tu desenvolupes idees, i és a partir d'aquí on molts dels productes que s'estan tornant operacionals estan sortint. Aquest és el que estem fent per l'EMSA, on realment estem fent un nou servei de detecció de vaixells pel servei Copernicus, i aquí està sortint una línia de negoci també operacional, i tot el tema d'agricultura, on realment també estem traient una línia de negoci operacional. Aquí tots els serveis que tenim actualment en cartera i els tòpics que principalment toquem. Aquests dos ja estan venent en llicència, és a dir, que estem tenint revenues en un B2B, i d'aquests dos estem treballant per tenir-ho. I em sembla que això s'acaba i s'acaba aquí. Moltes gràcies per la vostra atenció i un plaer haver estat aquí amb vosaltres. Moltes gràcies, Gerard, per la presentació. Hi ha algú que tingui alguna pregunta, algun comentari? Si no, jo tinc un ràpid i... Hi havia una persona que... No t'he vist, perdó. Hola, volia preguntar-te si per vosaltres pot ser rellevant el tema de combinar la tecnologia d'intel·ligència artificial amb la de blockchain de cara a combatre la temporalitat de les dades i la integritat de les mateixes. Sobretot en l'aplicació de Carbon Stock, sí. Perquè en el Carbon Stock s'ha de confirmar que qui digui que té uns estocs s'ha de ser que és ell. I aquí el blockchain és fonamental i s'utilitza en la cadena de valor. És a dir, nosaltres fem un input, donem el mapa de Carbon Stock, i això tot entra tot en una cadena de blockchain que diu aquesta persona, m'invento, no? Pepito, té 20 tonelades de carboni equivalent per seqüestrar carboni. Qui les vol o qui compra? I tot això, tot aquest procés de compra-venta es fa amb blockchain. Hola, què tal? Heu tingut alguna experiència en fer una simbiosi amb Internet of Things, amb sensors, de manera no només de fer-los servir com a punts de calibració dels punts d'observació, sinó també com a font continuada de dades? És a dir, en plan tenir sensors de camp que contínuament em van donant dades, no. El que bàsicament fem és recollir tot un conjunt de dades que tenen certes agències que ells les fan de camp, ja les tenen als seus repositoris, utilitzar-les per entrenar, però de moment aquesta integració d'IoT directa, que estigui un input directament del model, encara això no ho hem tocat. Doncs moltes gràcies, Gerard. Moltes gràcies a vosaltres.